Hola. Soc Ana Vidal, sóc professora de matemàtiques en el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València i fa uns quants anys eh vaig tenir el càrrec de coordinadora íntegra i subdirectora de promoció del campus. Durant aquesta època vaig tingre que organitzar tota una sèrie d'esdeveniments que vaig a, vaig a citar-us quants. Bé, eh vaig estar en en jornades, les jornades d'acollida el primer dia a la universitat dels alumnes que entren per primera vegada eh, a fer uns estudis de grau. Els acollim en l'aula magna i durant dos dies estem intentant informar-los de tot allò que poden disfrutar en els seus anys d'estudi. Ese dia és fonamental que les coses isquen bé, hem de donar una bona impressió als nostres estudiants. Eh, també hem fet també jornades de portes obertes en què han assistit eh, diferents centres de, de secundària, tant alumnat com professorat, eh, per, a per, a, per a conèixer les nostres titulacions. Hem, els, els hem atès en l'aula magna i en les diferents sales de conferències que tenim. També s'ha fet la Setmana de la Ciència en algunes xerrades científiques que també s'han fet en l'aula magna que té una magnífica capacitat per a tota la gent, tota la gent que ve. Eh, també hem fet eh, les jornades d'orientació per a aquests professors de secundària que no han pogut desplaçar-se al campus de Vera i mitjant una, eh, mitjant una reunió en videoconferència pues, han pogut enterar-se de totes les últimes novetats. Eh, bé, eh, com a professora també he estat en... Eh, col·laborant en l'organització de les Jornades Cangur, que hem aprofitat també per informar els alumnes assistents de tots els estudis que poden fer amb posterioritat en aquest campus i en la nostra universitat. També hem estat en, el, en algun congrés de, de modelització matemàtica que s'ha fet ací al campus, eh, utilitzant doncs, totes, les àudies, au, totes les aules audiovisuals que teníem. També ha format part del comitè organitzador d'un event que venia de fora, però bé, ens, els hem ajudat, que ha sigut eh, unes jornades de que es fan tots els anys. Eh, també ha participat com a professora, l'any passat va ser el primer acte de graduació dels alumnes de Teleco i la veritat és que l'acte en l'aula magna va ser una cosa sensacional i meravellosa. Eh, també fa dos anys també vam fer l'entrega de premis de la prova cangura. Sí, al campus van vindre moltíssima gent i la cosa va eixir fenomenal. He de dir, la gent que em coneix ho sap, que sóc una persona un poc nerviosa, sobretot en aquests events que he d'organitzar i que eixin de, de la meva, de la meua mà. Però tindre una persona, un tècnic, eh, que gestiona tota la part d'audiovisuals, la veritat és que em donava seguretat. I més allò, quan m'ajudava a planificar, em donava idees i em dia Anna, estic així, si vols algo, mira dalt i crida'm que estic al teu costat. Això em donava una seguretat i em feia disfrutar de totes les coses que feia. Després, com a persona, doncs, també ha disfrutat de tota la, totes les coses culturals que s'han fet en el campus. Des d'exposicions, xerrades, obres de teatre, uf, la inauguració del curs en la que ve moltíssima gent de fora, autoritats de fora, els pares dels alumnes premiats. És un acte que s'ha de quedar molt bé tota la gent. I després també en events que han vingut que es han demanat gent de fora les nostres instal·lacions. Pues ara per exemple estic recordant, bueno, esta va ser realment de dins, pues una xarrada en la que en la que va vindre Pedro Duque, una xarrada que em va emocionar molt perquè ens va contar pues unes coses molt curioses que solen passar quan no n'hi ha gravetat. I també una última que es va fer al 2012, era en cap de setmana. Recorde que estava jo a un diumenge de matí escoltant a Manuel Toaria en un congrés nacional d'astronomia. Un diumenge de matí, la sala on la magna repleta i ens va parlar de per què ens agrada veure el cel. Això que estiguera el tècnic així, sí, portant al cap que isquera totes les coses, bé, això no ho paga ningú. Per això, doncs, l'últim que vull dir és que eh, apoye el que n'hi hagi un tècnic així sí, en gestió de totes aquestes activitats culturals, en aquest servei que donem també cara a la societat, perquè es tornen a repetir tots aquest tipus d'events i es multipliquen com està fent-se des, de... des de fa anys. Moltes gràcies.